guardia, frente a una granja de gallinas de... Y entonces pues la chica vendía huevos, entonces yo le ayudaba a vender. Entonces yo cogía con otra amiga, Adela, cogíamos un canasto y íbamos por todas las casitas, que entonces Uriol era pequeño también, íbamos por todas las casitas, sobre todo las torrecitas y todo esto, vendiendo huevos. Y siempre íbamos a casa de Uriol, que siempre nos compraba a sus padres. Y él siempre, pues nada, se escondía detrás de la puerta y nada, se asomaba, así la cabecilla y ya está. No, no, era como vergonzoso. Una de les anècdotes era que quan tenia el raïm ja tot florit, em trucava, Juanito, puja, que tinc raïms per collir. I anava a casa seva i collíem el raïm i fèiem una xerrada de política o el que fos. Però hi torno a repetir, una gran persona, llàstima de tot el que està passant, perquè no s'ho mereix ni ell ni tots els seus companys. Oriol, molta sort i t'esperem aviat aquí a Sant Vicenç. Ajuda mucha gente migrantes aquí del pueblo. Nosotros antes no tenía mezquita. Él está así mucho trabajo para ayudar a nosotros. Así la mezquita y todo. Este señor nosotros no quiere dar a él. Y quiere para salir para hijos. Quiere para salir hijos. Ese señor, buena persona. Nosotros se pide el gobierno a ver si es el problema de este señor. L'aprovament dels presos polítics catalans és una qüestió de justícia, pensem-hi. És una cosa que la legalitat contempla. Un dia estàvem aquí a la placeta de Sant Jordi, havíem quedat i, bueno, com sempre sortíem, va haver-hi una temporada que anàvem molt junts. I de cop i volta el truquen per telèfon i era de no sé quina emissora de ràdio, però era una emissora de ràdio. I ell sorprès diu, ah, però era avui. Ah, no em dóna temps d'arribar, no puc arribar. I la noia des de l'altra banda li diu, home, és que ho teníem anunciat, necessitaríem que ho fessis. I ell que diu, de què haig de parlar? Li diuen, no sé si havia de parlar d'una santa o no ho sé, no tinc ni idea. El cas és que la noia de la ràdio li va dir, què et sembla si ho fem en directe i ho fem ja? I van agafar el directe des de la plaça tal com estava i va començar a fer una xerrada sense haver-s'ho preparat de res, parlar fins a l'últim detall i a més amb les seves amistats que estaven per allà fent-li riure, o sigui, a sobre posant-li pals a les rodes i ho va fer perfecte, tal com és ell. Coneixem l'Oriol des de tota la vida, jo el conec des del néixer pràcticament i es dona la circumstància de que a casa fa 6 mesos que tenim un infant en acollida que no coneix l'Oriol però que pel que li hem explicat i per tot una mica el que veu a la premsa doncs se l'estima moltíssim i es dona la situació de que el dia de Sant Joan doncs vam estar compartint el dinar amb la Neus, amb Lluc, amb la Joana i tota la família i en aquell moment l'Oriol va trucar a la Neus i el meu fill va voler parlar amb l'Oriol i la Neus fent un gest molt bonic i cedint el seu temps personal de parlar amb el seu marit que està en una situació totalment injusta, doncs li va cedir el telèfon al meu fill i va poder conversar una estona amb l'Oriol. Estava contentíssim, només feia que somriure i és molt bonic de veure com una persona que no coneix amb una altra demostra aquesta empatia tan gran cap a una persona que viu el que està vivint l'Oriol. Jo, com a vicentí, recordo ja fa un bon grapat d'anys, perquè estem parlant de principis del 2000, no sé si 2001, 2002, 2003, potser, on jo jugava a fronton amb una colla d'amics de Sant Vicenç, eren força joves, i després també aquests esmorzars que estaven més estones esmorzant i fent la cerveseta que jugaven a fronton, i hi havia gent d'Esquerra de Sant Vicenç, que jo mai havia militat en el partit, i sempre hi havia aquestes discussions, perquè jo soc empresari, discutíem i ens passàvem molt discutint. I un dia em van dir, un dia convidarem l'Oriol que vingui, que t'expliqui. L'Oriol en aquell moment, crec que era el primer cop que entrava com independent a les llistes de Sant Vicenç, de la llista del 10, el 12 o per allà baix, que t'expliqui, perquè veuràs tu el que dius tu, que res raó i tal.
quan vam venir l'Oriol, jo coneixia de vista, però no havíem parlat mai seriosament, vam fer un llarg esmorzar d'aquests, de forquilla i de menjar força bé, i recordo perfectament que les tovalles de paper ja em va dibuixar el corredor mediterrani, la importància de moltes coses que Catalunya estava abreujada, i va ser molt curtidor, va ser apassionant i vaig aprendre molt. Des de llavors no he deixat d'aprendre d'ell, és una persona entranyable, on sempre té paraules per convèncer, amb motius, amb raó, i que et dona força per veure les coses clares i per pensar. Li envio tota la solidaritat que hi hagi i més, perquè s'ho mereix. Primer, agrair que la plaça estigui tan plena, perquè sempre diem, i cada dilluns, bueno, cada dilluns, cada dia 2 i cada dia 16 que ens convoquem, diem que nosaltres l'única cosa que hem de fer és aquest petit gest, almenys de dos cops al mes, sortir al carrer, escoltar el cant dels ocells i els actes, doncs, que es van eixamplant. Vaig entrar amb l'Oriol a la primera legislatura de regidora Anella, amb ell. Fa 8 mesos vaig estar a l'audiència, vaig veure com se n'anava amb un furgó. És una situació que encara no l'he pogut veure, però com a anècdota, el dissabte em vaig casar i sortint del casament, després de que m'estaven tirant l'arròs, em va cridar la seva muller i em va passar el telèfon, i era ella al telèfon des d'Estremera. Em va emocionar molt tornar a sentir la seva veu després de 8 mesos. Sabem lo difícil que és que pugui trucar i els pocs minuts que té, i que els dediqués per agrair-me i per desitjar-me la felicitat després del casament. La veritat és que encara se m'ha posat la pell d'ara. Jo estudiava al matí i a la tarda em preparava la prova majors de 25 anys i, curiosament, a la matèria de geografia i història ens van dir que vindria una persona a fer-nos classe, i aquesta persona era l'Oriol. Jo en aquell moment no el coneixia, crec que fins i tot el 2003 no era una persona coneguda, crec que no es dedicava a la política. Llavors van començar la primera classe, i a la segona hi era molt poca gent, perquè tothom treballava, estudiava, teníem torns, i vaig tenir una conversa amb l'Oriol que li vaig dir: Oriol, mira, a mi em sap greu, però hi ha molts dies que no podré venir, i per tant em sap greu que vinguis només per una persona. L'Oriol em va dir unes paraules que se m'han marcat per tota la vida, i em va dir: Miquel Àngel, mira, si, només perquè tu puguis complir el teu somni d'arribar a la universitat i ser mestre, que és la professió que desitges aconseguir, jo només per tu, perquè tot i que només estiguis tu a classe, només per tu vindré a fer-te classe. Crec que això és molt lloable per una persona com l'Oriol, i demostra molt el tipus de persona que és. Avui fa 8 mesos exactes que vam entrar a la presó. Jo he tingut la sort de sortir, com alguns companys van tenir la sort de sortir, i alhora després van tenir la desgràcia de tornar-hi a entrar. Ara fa 8 mesos, a aquesta hora, segurament estaríem escampats per les presons de Madrid. Amb el tren vaig anar a veure l'Oriol a Madrid, juntament amb un parell de persones més, entre les quals hi havia la meva dona, i vaig tenir la satisfacció de poder-lo veure i el neguit que estigués tancat allà dintre. És molt dur que una persona, pel que pensa i pel que ha defensat i pel que s'ha presentat a un Parlament i ha guanyat unes eleccions, no ho pugui realitzar. I quan ho ha realitzat, potser és el primer cop que passa, l'Estat es dediqui a perseguir-lo i a posar-lo a la presó. Per una banda això, i per una altra veure com l'Oriol té una enteresa brutal amb la defensa del que ell creu que és bo per ell i per tots els seus conciutadans. Hola, Oriol, mira, fa pocs dies que estic amb... tinc molts dies el Vicenç ingressat a l'hospital, i sense voler vaig obrir el mòbil i m'ha sortit una fotografia teva amb el nen. T'ho prometo que no la buscava. Va ser obrir i sortir. I em va emocionar tant que vaig passar al Feri Junqueras. Va ser una emoció especial de poder-te veure, i no sé, una cosa que ningú esperava. Vull dir, que vaig obrir el mòbil, no vaig fer cap cosa de buscar, no buscava res. Ni sabia ni que tingués aquella fotografia de la Via Catalana que vam fer davant de Cibers Molins. Un petó, Oriol, gràcies. Una de las anécdotas de l'Oriol, hemos ido dos veces a Estremera, y allí nos comentó él, la última vez que fuimos, que cómo podía la gente, sobre todo de Madrid y de los otros lados, que había problema con el castellano aquí en Cataluña. Y resulta que fuimos a verlo al Oriol dos extremeños, yo, mi hermano, uno de Málaga y otro de Huelva, para que veáis que problema no hay ninguno, al revés.
todos y además íbamos dos del Madrid, uno del Betis y el otro del Español. Eso quiere decir que la unión hace la fuerza y no pararemos por ello. Venga. Totes aquestes paraules que ja t'emocionen, que ja et donen força, sabent que estàs allà però que no estàs sol, quan els que vam tenir l'oportunitat de sortir a principis de desembre de la presó, després d'aquells 33 dies, vam veure que no només era cert que no estàvem sols, sinó que... Cogía y llamaba a l'Oriol a su casa antes de ser vicepresidente y cuando era presidente para que l'Oriol pudiera subir a los barrios. Y en los barrios, en las casas de las personas, de los compañeros, gente que no era independentista ni mucho menos, hacíamos lo que era el cafetito con el Oriol, y allí nos juntábamos 20, 30 o 40 personas. Y así se fue transformando la sociedad de San Vicenç, poco a poco. El Oriol siempre dice que sumemos, que seamos benevolentes, que seamos buena gente, que nos portemos bien con los demás. Y estamos súper orgullosos de que personas como el Oriol hayan estado en nuestro pueblo, hayan funcionado con nosotros y nos traten de tú a tú, porque eso es una cosa que se deja ver mucho y es como muy importante. Es vital que consigamos la república entre todos. Me acuerdo mucho de Oriol Junqueras, me acuerdo mucho porque sobre todo cuando hacíamos campaña 2015, cuando íbamos en el coche a hacer cualquier acto, por cada pueblo que pasábamos, me explicaba la historia total de todos los pueblos por los que pasábamos. Yo le preguntaba, ¿tú cuántas gigas de memoria tienes en el cerebro? Esa es mi anécdota. De fet, demà al matí se'ns acaba el termini, els 13 membres que formaven part del govern el 27 d'octubre, se'ns acaba el termini per prestar 2,1 milions d'euros de fiança. Començo per dir, és clar que els prestarem, no perquè els tinguem, sinó gràcies una vegada més a la solidaritat de tanta i tanta gent que a través de les caixes de resistència heu contribuït. Una anècdota era de que jo estava a ensenyament i fèiem molts actes doncs, amb alumnes, amb pares, amb diferents col·lectius d'ensenyament i que abans de començar a dir l'acte sempre venia i a l'Oriol jo li deia quatre coses, aquests són això, digues l'altre, i que quan estàvem allà en l'acte doncs no deia res del que havia dit jo, però tot el que deia ho deia molt bé, la gent li encantava i a més jo pensava, però bueno, per què li ha dit res jo, si és que, però, vull dir que ha dit molt més i molt millor de tot el que jo li he pogut dir. Res, era molt agradable i a mi m'agradaria molt poder tornar a estar amb l'Oriol i parlar, de poder participar en actes on ell estigués. El vaig conèixer quan estava a la barana de casa seva, perquè som veïns davant per davant, i el meu gat es va perdre i va anar a parar a casa seva, i el vaig anar a buscar i el vaig veure amb la seva mare a la barana, i vam començar a parlar i des de llavors ell era molt petit, tenia 3 anys, jo en tenia 10, i jugàvem junts, no? I jugàvem des de ben petit, ja vam començar a jugar a escacs i aprendre a posar les peces, la seva mare i jo li ensenyàvem, i quan tenia 6 anys era impossible guanyar-lo, era imbatible, i era un crac dels escacs, no? I tenia molta afició a jugar-hi i a jugar-hi. Els escacs i el futbol l'apassionaven, no? I crec que continuen apassionant ara encara també, perquè a la presó sembla que hi juga força. És una manera de concentrar-se, de relaxar-se i de fer també pràctiques per la vida gairebé. És hora, segadors, ara és hora d'estar alerta per quan vingui un altre juny. Quan parlem de la presó i parlem de l'Oriol, evidentment només ens venen idees tristes, però jo que he tingut l'oportunitat, segurament la sort, ja que ens hem trobat en aquesta situació de compartir 33 dies de presó a la mateixa cel·la que l'Oriol. L'Oriol fa el mateix a fora que a dins. És una persona que es fa estimar i en un mòdul amb 70 persones condemnades per delictes gravíssims que fa angúnia fins i tot anomenar, se'ls ha posat tots a la butxaca, tant quan juga a futbol com quan els explica el descobriment d'Amèrica o els parla del canvi climàtic. L'Oriol és el mateix a fora, és el mateix a dins, és una persona que es fa estimar, que tothom el respecta i que tothom vol estar al seu costat.
Jo us explicaré una anècdota de quan l'Oriol, diguem-ne, era una persona poc coneguda pels mitjans. I per tant nosaltres teníem relació a partir del partit i de la implicació a nivell de municipi. L'Oriol de vegades el convidàvem a venir a casa doncs, perquè tenim algun tema per parlar i no li venia d'aquí ni d'una estona. I a mi el que m'agradava molt d'ell és que en aquella època coincidia que el meu fill estava fent el treball de recerca i sempre que venia l'Oriol, diguem-ne, tenia tota la paciència del món per poder dedicar un temps, en aquest cas al meu fill, i explicar-li tot el que convingués. Aquesta dimensió de l'Oriol, que sempre m'ha, potser per deformació professional, perquè jo soc del món de l'educació, sempre m'ha agradat moltíssim els seus detalls cap als nens i nenes, als petits, fer-los sentir importants a les seves preguntes, a la seva participació. Jo crec que aquesta és una dimensió de l'Oriol. Hi ha un altre Oriol, l'Oriol, diguem-ne, d'estraler, deixat anar, que surt de casa, trepitja la mànega, teníem una reunió i va venir amb els pantalons, era l'estiu, va venir amb els pantalons tots xops perquè en sortir de casa, que havia estat regant, va trepitjar la mànega i ja no es va ni canviar. Aquest Oriol, que també s'ha anat polint, evidentment, i ara com a vicepresident i com a conseller, mai va tacat. Que els seus dirigents i els seus representats han estat a l'alçada fins al punt de sacrificar la seva llibertat i, per tant, en nom meu i de tots els amicents també us volem donar les gràcies a vosaltres per aquest gest, per aquesta coherència, per aquesta democràcia, per aquesta honestedat que no és freqüent, però aquí hem vist que ho és, i ho és molt, i ho és cada dia amb moltes persones. Moltíssimes gràcies.